hem fet un projecte amb el qual volem agafar aquí l'església de Crist Rei i tota la plaça i portarem a l'Aida Strings, que és una noieta de Terrassa que canta, que fa cançons molt boniques en català, que té una cançó que ha triomfat a les xarxes socials que es diu Aquesta nit i ens ve a tocar tot el seu disc juntament amb el Bruno Pérez, que és un noi que té premis d'il·luminació, que ha volgut venir a fer tota una estelada de 3.000 espelmes i conjuntament amb Fira Estelada, amb Cats, Pulsera Catalana i Samarreta Catalana hem organitzat tot aquest event perquè fer una vetllada de cloenda de la Fira de Manresa que sigui molt bonica. I aquesta és la intenció de que pugui assistir tothom i ho disfrutin moltíssim. Surt el sol i enlluerna la meva ciutat. Des de Sant Llorenç fins Montserrat els núvols marxen volant.